quan s'apropen aquestes festes de Nadal, és moment de fer un balanç d'allò que hem sigut capaços d'aconseguir com a poble en l'any 2017 i aquells reptes i aquells objectius que volem marcar-se per a l'any 2018. En l'any 2017 hem sigut capaços d'aconseguir tota una sèrie d'infraestructures necessàries en la nostra població a través del Pla de Millora de Barris que hem posat en marxa des de l'Ajuntament d'Onda. Hem vist com molts veïns, moltes veïnes de barris, de diverses zones de la ciutat, han guanyat en qualitat de vida en aquestes xicotetes reformes que hem posat en marxa. A més, estem treballant i hem treballat també en projectes significatius per a la nostra ciutat, com són els fons FEDER. L'Onda torna a mirar cap a Europa a través d'aquestes subvencions que hem sigut capaços d'aconseguir. 5 milions d'euros que van a suposar la transformació de la nostra ciutat des de l'any 2018 fins a l'any 2023. Un projecte de gran recorregut en un projecte també que volem que tots els ciutadans i ciutadanes participeu. A més, i el més significatiu és que la nostra economia millora. La dinamització econòmica de la nostra ciutat s'ha traduït també en millors oportunitats per als veïns i veïnes. Des de l'any 2015 fins a ara, més de 1.000 persones han trobat feina. Això, sens dubte, és la millor recompensa que podem tindre. Però no volem caure tampoc en l'autocomplaença. Volem seguir treballant perquè totes aquelles persones que avui en dia encara no han trobat una feina tinguin garantides aquesta feina i tinguin unes millors oportunitats en la nostra població. A més, en aquests dies hem aprovat el nou pressupost municipal per al 2018. Un pressupost municipal marcat per una alta inversió de cara a l'any 2018, la major inversió, 4 milions d'euros anem a invertir en l'any 2018, la major inversió dels últims anys, una partida també genèrica, important també per a l'ocupació, per a crear noves oportunitats, 1,5 milions anem a posar en marxa a través de plans d'empleo i sobretot un altre eix fonamental d'aquest equip de govern com va ser el que és el benestar a tots els ciutadans i ciutadanes d'Onda. Des de l'any 2010 no s'obtenia una inversió per habitant de 1.100 euros, que és el que anem a invertir en l'any 2018. Per tant, estem en el camí de millorar la nostra ciutat, de millorar la qualitat de vida. I tot això ho fem sense pujar els impostos i sobretot reclamant a unes altres administracions més subvencions i més finançament per a l'administració local. Jo, en aquestes festes, el que vull que és desitjar-vos, sobretot, unes bones festes de Nadal, que les passeu en pau, que se retrobeu en els amics, en amigues, en familiars i sobretot en l'any 2018 encoratjar-vos en que seguim treballant en aquest projecte col·lectiu en el que ens uneix, que és el nostre poble, que és Onda, per a seguir avançant en el progrés social i econòmic de la nostra població. Molt bones festes i molt bon any 2018.